Hola, bon dia. Seguidament començarem amb la continuarem, perdó, amb la ponència de la Júlia, vale, sobre conflictes ètics que poden estar presents en la intervenció pericial en família, vale? Us faig una petita introducció de la Júlia. La Júlia, en primer de tot, ha estat la nostra experta que ens ha acompanyat en el comitè d'ètica. Ens ha donat molt de suport i recolzament en aquesta tasca. I ella, bueno, té un currículum molt extens, d'acord? Bàsicament, faig quatre pinzellades. És doctora en cum laude, en bioètica i ètiques aplicades per la Universitat de Barcelona, amb premi extraordinari de doctorat i té diversos màsters en bioètica. Ella també és membre dels grups de recerca Poria i Gisma de la Universitat de Barcelona i en aquests moments està treballant d'investigadora postdoctoral amb la beca Margarita Sales del Ministeri d'Universitats a la Universitat de Sheffield. També desenvolupa la seva activitat, combina les dues activitats entre la Universitat de Sheffield i la Universitat Autònoma de Barcelona. És membre i ha sigut membre de diversos comitès d'ètica d'àmbit clínic i social. També ha publicat articles i capítols de llibre. Ha participat en projectes de recerca nacionals i europeus. Ha sigut assessora de l'Institut Municipal de Persones amb Discapacitat de l'Ajuntament de Barcelona i de la Fundació Abedis Don Abedian per la millora de la qualitat assistencial i de l'Agència Catalana de la Joventut. Endavant, Júlia. Gràcies, Núria, per la presentació i gràcies també a l'EATAF i al CEGFE per deixar-me participar un any més en aquest seminari anual de l'EATAF. Jo la intervenció que faré ara per tancar una mica aquest seminari vol aterrar el que s'ha explicat més en un sentit teòric en les intervencions anteriors, sobretot aterrar el que és el codi ètic. Per tant, el que faré és, primer faré una breu introducció sobre què és l'ètica, què són els conflictes ètics, quin tipus de conflictes ètics ens podem trobar. I després, en una segona part més pràctica, comentaré alguns conflictes ètics que es donen en el vostre àmbit, alguns dels que hem deliberat en el comitè i alguns dels que m'heu fet arribar, de fet, vosaltres mateixos, i us demanaré així més participativament que em digueu quins dels valors o principis ètics dels que hem comentat en el codi ètic, que per això us l'han passat, estan implicats o estan en joc o en conflicte en aquests casos. D'acord? Llavors bé, jo per explicar què és l'ètica sempre ho explico en contraposició al concepte de moral. El codi moral que tenim cadascú de nosaltres és el que ens porta a definir què és correcte o què és incorrecte. Per tant, des del nostre propi codi moral jutgem les accions, les conductes, en correcte o incorrecte. Quan tenim dubtes de com aplicar el nostre codi moral en un cas concret per definir què està bé, què està malament, i anem a un comitè d'ètica, el que fem en el comitè d'ètica és preguntar-nos pels arguments pels quals definim que una cosa és correcta o incorrecta, que una cosa està bé o malament. Per tant, la moral ens porta a actuar, l'ètica ens porta a reflexionar sobre els arguments pels quals actuem d'una determinada manera. Per això diem que la moral és viscuda i que l'ètica és moral pensada. Quan ens porten un cas en el comitè, si hi ha consens en el comitè sobre què és el que està bé o malament de fer en aquesta situació, el que fem és, en l'informe de recomanacions, explicitar l'argumentari que sustenta aquest consens. Si no hi ha consens, el que fem és explicitar els diferents argumentaris que sustenten les diferents postures que han sortit en el comitè. De forma que després el professional decideix ell com actua en funció del que ha dit el comitè. També és molt important que les recomanacions que fa el comitè no són vinculants, per tant, en últim terme, la responsabilitat de les decisions és del professional, però el comitè ajuda aportant els argumentaris de les diferents opcions que hi ha. Què són els conflictes ètics? Desgranant cada concepte, un conflicte és un xoc, una oposició. L'ètica hem dit que és la reflexió sobre per què certes opcions són correctes o incorrectes, sobre per què en una situació hi ha valors que són millors o més respectables que d'altres. Si ajuntem les dues coses, un conflicte ètic és un xoc o una oposició entre diferents argumentaris que ens porten a entendre de forma diferent què és correcte o incorrecte, què està bé o malament, quins valors són més respectables o quins. I, per tant, ens porten a entendre de forma diferent què vol dir fer bé la meva feina, què vol dir oferir un servei de qualitat. Per tant, tot malestar que tingueu en el vostre àmbit professional, que tingui a veure amb com defineixo què és correcte o incorrecte, com defineixo què està bé o malament, com defineixo quins valors he de prioritzar per sentir que faig bé la meva feina, que estic oferint un servei de qualitat,
tot malestar que tingueu en aquest sentit és un conflicte ètic. Quins tipus de conflictes ètics ens trobem? La llista que faré ara, evidentment, no és exhaustiva. He citat alguns dels principals conflictes ètics que hi ha comuns en diversos àmbits i també intentant aplicar-ho en el vostre àmbit. No és una llista tancada, segurament us en podrien sorgir d'altres i en el futur en sorgiran d'altres perquè les societats evolucionen, són canviants i, per tant, sorgeixen noves situacions que fan sorgir nous conflictes ètics. Però així d'entrada, en primer lloc, tenim conflictes en relació, com dèiem, a com prioritzem valors subjacents a un cas. És a dir, jo com a professional individual tinc un cas en què no sé molt bé com identificar què està bé, què està malament fer. No? Un altre tipus de conflicte ètic és quan hi ha un desacord entre professionals, perquè tenim conceptes diferents de què està bé o malament i ens hem de posar d'acord. Això pot ser en sentit horitzontal, dos tècnics que estiguin intervenint en el mateix cas, o en sentit vertical, un desacord entre un tècnic i un cap. Un superior. També podem trobar conflictes entre els valors de la família i els dels professionals. Els professionals sou persones i molts de vosaltres segurament sou pares i per tant teniu els vostres propis valors sobre com gestionar un nucli familiar per propiciar un desenvolupament adequat dels infants que pot no coincidir amb els valors de la família. També ens podem trobar casos en què la família té un funcionament molt arrelat que nosaltres pensem que no és el millor. I llavors, com gestionem, si podem proposar un canvi o serà millor deixar-ho com està. Un altre tipus de conflicte ètic que ens podem trobar és el que es dona entre els valors de l'imaginari social i els subjacents a un cas. Per exemple, imaginem que tenim un cas on hi ha un tema de violència de gènere, però on la víctima és el pare, no la mare. Clar, socialment hi ha el consens implícit en què no s'ha d'adoptar de la víctima, així d'entrada. Però imaginem que en aquest cas hi ha molts elements que ens fan que ens carinyoli molt la versió de la violència de gènere. Aquí ens podem trobar amb el dilema de estic qüestionant aquest pare perquè objectivament hi ha molts elements que em grinyolen o estic qüestionant aquest pare només perquè és un home i per tant estic vulnerant aquest consens social implícit que hi ha de no qüestionar la víctima d'entrada. Un exemple perquè s'entengui aquest tipus de conflicte. Un altre tipus de conflicte que ens podem trobar entre fins i mitjans, la proporcionalitat de les mesures que jo proposo, això que jo vaig a fer respecte dels resultats que vull obtenir o que puc obtenir amb aquesta família, és proporcional o no? O, per exemple, també conflicte en relació a possibles conseqüències negatives d'aplicar la llei o la tècnica. Per exemple, les mesures dictades per un jutge amb un acord de separació sobre la guàrdia i custòdia dels fills són d'obligat compliment, s'han de complir per llei. Però si ens trobem amb una família que té un funcionament, que no està complint aquestes mesures, però té un funcionament molt determinat, posem per cas que els hi va bé i que amb el conflicte ha minorat i el nen té benestar, clar, legalment hem de dictaminar, hem de recomanar que es compleixin aquestes mesures. Però si tenen una dinàmica que ja funciona, igual estem generant més un perjudici que un benefici. O imaginem un cas d'una família que no està complint les mesures perquè un dels progenitors ho bloqueja i ens ha entrat el cas perquè l'altre progenitor ha demanat que s'apliquin les mesures. Si obliguem a aplicar aquestes mesures, podem exacerbar el conflicte, però hem de fer cas de la llei. La llei ens diu que les mesures de guàrdia i custòdia dictaminades per un jutge s'han d'aplicar. Sí, per tant, conflicte en relació a conseqüències negatives de fer el que ens diu la llei o fer el que ens diu la tècnica. Són uns quants dels conflictes principals que ens trobem. Llavors, un element que en el vostre àmbit he observat que genera molts conflictes ètics i que de fet genera diversos d'aquests tipus de conflictes ètics que he comentat és el tema de la gestió de la informació. Com fem servir la informació que tenim? Podem fer constar coses que ens han demanat que no les fem constar? Podem anar a buscar una informació que sabem que molt probablement serà esbiaixada i si la obtenim, què fem amb una informació que pot ser rellevant però que sabem o intuïm que és esbiaixada? Aquí ens podem trobar des del primer tipus de conflicte, de jo individualment no sé què fer amb aquesta informació en aquest cas concret. Ens podem trobar amb dos professionals que tinguin visions diferents de què fer amb aquella informació. Ens podem trobar amb un conflicte de les conseqüències que puc obtenir de fer constar aquella informació pel nen, per la família, justifiquen fer constar aquesta informació que no sabem si realment és rellevant o no. Per tant, estaríem en el tipus de conflicte número 5 que he explicat i segurament també ens trobaríem en el número 6 perquè legalment hem de fer constar tota la informació que tenim, no? En el vostre àmbit no hi ha tant la confidencialitat com en l'àmbit clínic, per exemple, no? Per tant, el tema de la gestió de la informació, com veurem també a continuació, és un
un aspecte que acostuma a estar a l'arrel de molts dels dilemes ètics que teniu. I una altra qüestió rellevant a comentar és que a vegades també una raó per adreçar-se a un comitè no és perquè el professional tingui un dubte de dir no sé què fer en aquesta situació, sinó perquè realment tingui una intuïció bastant ferma de què és el que és ètic fer en aquest cas i vulgui que el comitè senzillament li corrobori i li ajudi a explicitar l'argumentació que ho sustenta per poder-ho defensar davant de la família, davant del jutge, davant dels companys, o sense haver-ho de defensar senzillament perquè vol quedar-se tranquil i aquesta tranquil·litat ve amb poder explicitar els arguments que sustenten la meva intuïció. Sí? També és un possible cas de situació de consulta al comitè. Per tant, en conclusió, els conflictes ètics es poden donar en relació a la pròpia consciència, a l'equip, a la institució, a com jo entenc la meva professió. A vegades els treballadors socials no comenten que a vegades socialment és com que redueix la seva funció simplement a tramitar ajuts quan també estan preparats per fer contenció emocional. Per tant, a vegades pot haver-hi conflictes també en relació a com s'entén la meva feina i si el que em demanen és o no és la meva feina o si la meva feina pot anar més enllà del que m'estan demanant. No? També conflictes ètics, com dèiem, en relació a la norma o la llei que regula l'exercici professional. Per què? Perquè el professional té responsabilitat envers a la pròpia consciència, a les persones ateses, famílies i nens, als companys, a la institució, a la professió, que són psicòlegs i treballadors socials, i a la societat en conjunt. Vale, llavors, ara he fet aquesta introducció, no sé si algú té algun dubte, alguna pregunta, abans de continuar. Si no, ja passaríem a la segona part, que és el moment més pràctic. Jo ara us aniré exposant una sèrie de conflictes ètics, entre els quals hi ha alguns dels que hem deliberat en el comitè i la majoria dels que m'heu fet arribar a vosaltres. I llavors us demanaré que em digueu quins dels valors o principis ètics que han comentat els companys del Codi Ètic creieu que estan en joc o implicats o en conflicte en aquests casos. Vale? Soc conscient que pràcticament no heu tingut temps de marge per mirar-vos amb deteniment, per tant, no patiu. A més, com hem dit, en ètica no hi ha respostes correctes i incorrectes, el que importa són els arguments. Per tant, si ho argumenteu bé, encara que no coincideixi amb el que jo havia pensat, pot ser vàlid igualment. Vale? Llavors, com deia, el tema de la gestió de la informació és un element que us genera molts conflictes ètics. Per tant, començarem amb un bloc de conflictes. Després aniré amb la resta de conflictes, aniré un per un, però ara presentaré un bloc de conflictes ètics que tenen tots a veure amb la gestió de la informació. Vale? I al final us dono la paraula. Un primer tipus de dilema. Què faig si penso que tinc l'obligació de transmetre tota la informació rellevant recollida en un cas, però alhora penso que fer-ho pot generar un perjudici a la família? És a dir, quina informació recollida de fer constar l'informe i com? Perquè pot haver-hi diferents maneres de dir la mateixa cosa, no? Per tant, quanta informació de fer constar, quina i com l'he de fer constar? Un altre tipus de conflicte ètic. Què faig si en una coordinació rebo una informació verbalment important, però em diuen que no ho posi a l'informe? Aquí hi ha un risc de que si jo ho faig constar l'informe perquè he de fer constar el que m'han dit, però és una informació verbal, i després el servei fa un informe escrit contradient el que m'han dit a mi verbalment, llavors tinc un problema. Per tant, com gestionem aquest risc? Un altre tipus de conflicte en relació a una informació és què faig si posem per cas que serveis socials em diu que un dels progenitors i la seva nova parella que conviuen són consumidors habituals de tòxics i que, per tant, els fills, quan estan amb aquest progenitor i la parella, són consumidors passius d'aquesta substància tòxica, però em demana que no ho esmenti a l'informe per no obstaculitzar la seva intervenció futura. Què faig quan estic explorant a un menor i me n'adono que la informació que jo li dono en relació a que no està obligat a contestar les preguntes li genera una contradicció amb allò que li han dit a casa? Imaginem que el papa o la mama li ha dit: escolta, quan vagis a parlar amb aquesta noia li has d'explicar tot. I vaig jo i li dic: no estàs obligat a contestar les preguntes que no vulguis. Li estic generant una contradicció. Què faig si me n'adono que està passant això? I una situació molt semblant a la primera, que és: què faig quan me n'adono que li estic generant una contradicció no entre el que jo li dic i el que li han dit a casa, sinó entre el que jo li dic verbalment i el meu llenguatge no verbal? Imaginem que jo li dic: no estàs obligat, al principi de l'entrevista, no estàs obligat a contestar les preguntes si no vols, i en un moment donat no em contesta una pregunta, em diu que no vol contestar, i llavors li poso mala cara. Penso: uf, i ara com ho faig jo si no em contesta això? Clar, llavors el nen pot pensar: ostres, per què em fa mala cara si m'ha dit que no estava obligat a contestar? No? Què faig si percebo això? Que em costa tirar endavant l'entrevista perquè li estic generant contradiccions al nen.
Què faig si necessito informació de l'escola o tinc informació de l'escola i descobreixo que el tutor o el director de l'escola és el pare o la mare de la criatura? Aquesta informació pot ser esbiaixada, no? Per tant, com gestiono l'ús d'aquesta informació? Què faig si necessito informació o m'arriba informació d'un psicòleg clínic que porta una de les parts? Imaginem que el pare o la mare em porten l'informe del seu psicòleg clínic que el porta amb ells. Pot ser una informació rellevant, però necessàriament, inevitablement, serà parcial, perquè els psicòlegs clínics veuen només a una de les parts, no poden veure l'altra. Per tant, què faig amb una informació que pot ser important, però que serà parcial? Què faig si tinc versions contraposades d'un mateix fet? Posem per cas una situació en què hi ha una relació pare-fill pobre. El pare diu que és la mare que bloqueja la relació, la mare diu que és falta d'interès del pare. Tinc dues versions, com dirimeixo la veracitat, quina de les versions és la més ajustada a la realitat, no? I seguint amb aquest mateix exemple, si resulta que el pare està veient el fill d'amagat a través d'una altra exparella amb qui té una altra criatura que li porta les dues criatures, he de fer constar això sabent que llavors la mare sabrà que el pare està veient el fill d'amagat i puc exacerbar el conflicte, però si no estic amagant informació que tinc, no? Un altre tipus de conflicte. Vale. Però a veure que no heu vist això que acaba de sortir. Sobre tot aquest bloc, òbviament són casos diferents que tenen tots els seus matisos i per fer-ho ben fet hauríem d'anar un per un, però per no estar aquí tampoc 3 hores, com que tots tenen a veure amb com fem servir la informació que tenim, què penseu en aquest tipus de casos? Ara podeu mirar el codi ètic, quins valors, principis penseu que estan implicats o en conflicte o en joc o implicats en aquests casos? Qui vulgui participar, que aixequi la mà i us passaran un micro, em penso. Comentava la companya el valor de l'eficiència, no? Comentava la companya que un dels valors que pot estar implicats és el valor de l'eficiència. Ah, no amb l'eficiència. Perdó, anava a dir l'eficiència, no està inclosa en el codi ètic, però bueno. Vale, no amb l'eficiència. Per què? S'haurà d'explicar. Bueno, perquè moltes de les coses que has anat dient, una de les coses és intentar no crear pitjor del que hi ha hagut, no? És a dir, doncs, si tens una informació, tot i que l'hem de donar, però també hem de ser molt curosos per no crear més mal, no? Amb la família, amb el professional, amb el servei, bueno, per preservar també aquests professionals que en un moment donat ens donen informació, o la pròpia relació del pare a la mare amb aquell nen. Mm-hmm. Molt bé. Més opinions que volíeu expressar? Insisteixo que no hi ha respostes correctes o incorrectes, si està ben argumentat és vàlid, vull dir, no diré està bé, està malament. Vale, el que ha comentat la companya està bé. Jo havia posat com a qüestions implicades la responsabilitat, no? Hem de respondre del que fem sabent que pot tenir conseqüències, per tant hem de poder assumir les conseqüències de la informació que donem. La transparència, si parlem de fer ús de la informació, de fer constar o no fer constar, aquí hi ha un tema molt clarament de transparència. I en alguns casos també d'imparcialitat, quan he de definir quina de les dues versions contraposades que tinc, per exemple, em sembla més ajustada a la realitat, no? És una opció, el que ha comentat la companya és igualment correcta, simplement era una mica per jugar amb els valors i els principis del codi ètic, eh? Un altre tipus de conflicte, el que comentàvem abans, proporcionalitat de les mesures. Imaginem que tenim una família amb diversos germans, explorem a un dels nens que ens diu que el pare ha pagat a la germana i que això ho sap per unes fotos de la germana on se li veuen blaus, que la germana li ha fet arribar una amiga i l'amiga en el germà. Per tant, el germà ho sap indirectament, però a través d'unes fotos. No és aquest medit que l'altre diu, sinó que hi ha unes fotos que identifiquen la germana. Però després explorem a la germana i la germana no ens comenta res ni identifiquem cap senyal de que estigui havent-hi algun problema en la relació filla-pare. Per tant, tenim versions diferents, diguéssim, entre els dos germans.
què faig? He de revelar en l'informe aquesta informació del germà, de que el pare pega a la germana? Com pondero el meu deure professional de fer constar la informació amb el fet de que no sabem si aquesta informació és certa o no, amb les conseqüències que pot tenir, no només per la nena, de si ho dic i és mentida o ho amago i és veritat, sinó també les conseqüències que pot tenir per la relació entre germans, si el germà diu una cosa que en principi la nena no ha dit i, per tant, com que estem generant un conflicte familiar, doncs podem generar un conflicte entre els dos germans també. En aquest cas, no demano que respongueu les preguntes, sinó un altre cop, quins valors, principis del codi ètic penseu que estan implicats? Si no participeu, acabarem ràpid, perquè no en tinc tants exemples. Bueno, si voleu, us dono 5 minuts perquè podeu fullejar el codi ètic abans de... com que anem bé de temps. Si voleu posar-vos en grups de 3 o 4, així tal com esteu asseguts, i discutir-ho abans d'intervenir. Podeu fer-ho, si voleu. Sí, potser sí. Bon dia, què? Entre professors i potser ja està. Vinga, algun grup té alguna resposta ja que vulgui compartir? Aixequeu mans els que... Allà. Vale, digues.
valors. Valors i principis ètics, indistintament, sí. Com si voleu també fixar-vos en les quatre ètiques del final de tot. Sí, sí. Vinga, va, algun grup que s'animi, que hem d'anar avançant? Algú que s'animi a dir el que heu estat pensant? Ni que sigui algú del comitè? No, ningú? No m'ho sego, eh? Aquí davant. D'entrada, aquí el grup estàvem parlant. Amb aquestes concret... Posa't el micròfon més. Amb aquestes concret ens falta informació. Aleshores, per el que nosaltres sabem, jo si fos un membre de l'EACAP tornaria a tindre una entrevista amb aquesta nena i aplicaria la sensibilitat i l'escolta per fer-la i per preguntar-li si algú et molesti, etc, etc, etc. Se'm sent ara? Sí? Vale. Clar, faria falta més informació, no? Abans de prendre una determinació, que penso que l'EATAF sí que té aquesta potestat de tornar a cridar amb una entrevista amb aquesta nena, no? Clar, aquí seria aplicar el valor de la sensibilitat, però com deia la meva companya, després hem de fer l'informe amb la responsabilitat i la transparència, també, no? Procurant no fer mal a ningú de la família, no? Buscar una via de solució. En el fons, jo penso que tots els principis i tots els valors intervenen en tots els casos, sí. No? Però bueno, clar, d'entrada jo penso, me falta informació, no podré seguir. Totalment d'acord, i de fet això que diu la companya és molt important. En tots els casos, per una qüestió de temps i d'espai, he hagut de ser succinta, però sempre cal més informació. De fet, el primer pas de qualsevol model deliberatiu és aclarir els fets, i per això moltes vegades convidem a venir el professional que té el dubte perquè ens pugui donar més informació, i en qualsevol cas, vingui o no, ens fa arribar l'informe anonimitzat d'aquella família de 30, 40, 50 pàgines i ens ho mirem tot. Per tant, sempre deliberem amb més informació. Aquí, per temes de temps i espai, no he pogut. Per tant, totalment encertada l'apreciació. I tot i així, has dit coses... Bueno, no sé si algú més vol intervenir. No? Vale. Has dit coses que tenen a veure una mica amb les idees que jo havia posat aquí d'entrada. En relació al com pondero el meu deure professional de fer constar aquesta informació, aquí hi ha un tema de responsabilitat, no? Les conseqüències, com dèiem. Amb el tema de tinc una informació que no sé si és certa o no, i si l'amago i és certa, o si la dic i és falsa, pot haver-hi conseqüències en qualsevol dels dos casos negatives per a un nen. Aquí entra molt clarament la perspectiva d'infància. Òbviament, la perspectiva d'infància és transversal a tots els casos, pel sol fet que sou un servei que interveniu en famílies i en menors, però sí que aquí em semblava que és especialment rellevant, en aquest cas, la perspectiva d'infància, perquè teniu un dubte sobre la informació, que el tireu cap on el tireu, poden haver-hi conseqüències negatives per la nena. I en relació a les conseqüències, en aquest cas concretes, per la relació entre germans, aquí també hi hauria un tema de no maleficència perquè podem causar un dany. Passem al següent. Aquest, bueno, ara aquí venen tres, que aquests els vam deliberar en el comitè, per tant, els membres del comitè... I si interveniu, digueu el que vam dir, perquè si no, molta confiança no transmetem. Perdó. Aquí venen tres casos que tenen a veure amb com ponderem valors subjacents en el cas. És a dir, no és una contradicció, un desacord entre professionals, no és un tema d'aplicació de la llei, és simplement un tema de valors, principis en conflicte subjacents al cas. El primer...
Què faig si un dels progenitors té antecedents penals d'abusos a menors? En aquest cas era d'abús a una de les filles. Sí? I el dilema concret era en quina mesura he de tenir en compte aquests antecedents penals, donat que per una banda poden afectar les habilitats parentals d'aquest progenitor i per altra banda tota persona té dret a reinserir-se socialment i a poder tenir relació amb els seus fills i els fills tenen dret a tenir relació amb els seus progenitors. Per tant, en quina mesura i de quina manera he de tenir en compte els antecedents penals d'aquest progenitor d'abusos a menors? I us torno a passar la paraula. Bueno, ho explico jo, ho està comentant la companya, o sigui que crec que és una bona reflexió. Ella en aquest cas estava dient que posava una mica en transcendència aquesta última part del codi. Estic darrere la columna, Júlia. I ella deia, aquí en aquest conflicte que planteges, a mi m'entra en conflicte el meu rol professional amb el meu rol personal. O sigui, el meu rol de mare entra en conflicte amb el meu rol professional. Crec que és interessant la reflexió que feia. Jo us diria també, crec que aquí la justícia és un dels valors que entraria, és a dir, tu ara parlaves, no?, d'una persona que compleix una condemna i s'ha reinsertat, amb la qual cosa és constitucional el seu dret, no? I hauríem de considerar que és una persona que ja ha pagat una pena i, per tant, això no hauria de condicionar d'alguna manera el tracte que li donem, però, per altra banda, això pot comprometre aquesta perspectiva d'infància, no? És a dir, podria donar-se un mal, no?, si realment hi ha una qüestió estructural en aquesta persona que podria fer que es repetissin alguns fets, no? Una cosa crec que és una situació molt difícil de gestionar, que d'alguna manera sempre serà substrat en la intervenció, és a dir, és impossible desvincular l'avaluació d'això, però que hauríem de tenir present això, no?, que és una nova situació, un nou moment i una nova avaluació. I aprofitant també que tinc el micro, amb el cas que deies abans, crec que també és interessant el mitjà que deies, no?, és a dir, la manera com aquesta informació ens arriba com a professionals. I aquí entro especialment en tot el que és missatgeria instantània, xarxes socials. És informació de molt difícil traçabilitat i, per tant, el valor que donem a aquesta informació és molt, molt compromès, no? És a dir, crec que tampoc no som nosaltres tècnics a qui correspondria donar el valor a aquestes informacions, sinó que és un altre sistema, no?, que li correspon. Moltes gràcies, Mercè. Totalment d'acord amb les teves reflexions. Aquí, en aquest cas, per aclarir, el pare havia complert condemna i hi havia un informe, crec recordar, del centre penitenciari conforme havia fet tots els cursos de formació i, per tant, se'l considerava reinserit, però el dubte venia perquè en l'exploració del pare per part de la tècnica no quedava molt clar que reconegués el pare el delicte d'abusos a menors, deia que era la filla que l'havia seduït. Llavors... Diuen aquí també la imparcialitat. Jo havia situat aquí també la no beneficència en quant a què hem de protegir l'altra filla de la qual ara s'està dirimint si pot tenir relació amb el pare o no. I la integritat del nucli familiar en quant a que la filla té dret a tenir relació amb el llinatge familiar de les dues bandes també del pare, perquè si no té relació amb el pare tampoc amb l'àvia, etcètera, etcètera. Però evidentment totes les qüestions que heu anat comentant també serien rellevants. Un altre cas. Què faig? El que comentava abans la Natàlia, quan no hi ha una opció bona i per tant l'únic que puc fer és intentar dirimir quin és el mal menor, no? En un cas concret, una situació en què un dels progenitors està fent un gatekeeping restrictiu injustificat fins al punt que hi ha hagut una alienació parental respecte de l'altre progenitor perquè el fill no vol realment i té por de l'altre progenitor, per tant té un nivell d'ansietat i d'angoixa important, però l'alternativa és forçar un canvi de custòdia que el que farà serà exacerbar el conflicte i augmentar el nivell d'ansietat
de la criatura si està forçada a estar amb un progenitor amb qui ara mateix està rebotat per efectes de l'actitud del primer progenitor, no? Per tant, el dilema està en mantenir el gatekeeping restrictiu injustificat per no tocar la situació i que el nen es pugui relaxar i tranquil·litzar sense la por d'hauré d'anar amb l'altre, o intento revertir aquest gatekeeping injustificat forçant el canvi de custòdia i, per tant, arriscant-me a exacerbar el conflicte, no? Aquest era una mica l'altre cas. Aquí davant. Ah, vale. Sobre aquesta qüestió, que trobo molt interessant, claro, jo trobo que no hi ha suficient experiència clínica de casos en què s'ha donat aquesta mesura de canvi de custòdia i no hi ha suficient seguiment de com han evolucionat els nens en aquests casos. Per això, la majoria de vegades, pues, les coses queden igual. És una reflexió. De fet, en aquest nen se'l va intentar explorar i va ser molt difícil perquè tenia un patiment emocional com tan elevat que el tècnic o tècnica, no recordo, que el portava a pensar que si continuava l'entrevista se li desmuntaria allà davant el nen. Llavors es va valorar que no era molt adequat per preservar l'estat amb l'equilibri emocional del nen continuar explorant el nen. Per tant, el nivell de patiment era elevat. Exacte. Aquí hi hauria un tema de no maleficència, òbviament, per no empitjorar el patiment d'aquest nen. És el que anava a comentar la Natàlia. La no maleficència, que sembla que estigui en molts aspectes de la nostra feina. Sí, jo també per això us faig jugar una mica, perquè si no al final a tot li acabem dient no maleficència, sí. Llavors intento que penseu també en altres conceptes. I aquí seria la protecció una mica d'aquest nen, no? Que seria més vulnerable al patiment del nen, no? I per tant, pues possiblement, ara me'n recordo si ho sap, no? I no la vull liar, però possiblement, no? Amb el tema de l'autonomia, no? Que l'autonomia de protegir també. Ara no fa... Aquí es va valorar l'autonomia, es va valorar que aquest nen, amb l'estat emocional amb el que estava, no era competent per definir una opinió al respecte del que es pogués tenir en compte. I, de fet, aquí sí que t'he donat la raó amb el tema de la maleficència, perquè aquí el que vam dir és que el tema era com interpretem la no maleficència, és a dir, el que deia, no? Quin és el mal menor? Mantenir una situació nociva o provocar un canvi que potser encara ho empitjorem, no? Per tant, aquí la qüestió era com interpretem o com entenem el principi de no maleficència. Bueno, una mica com comentava la companya, no? Que no hi ha suficients estudis, no? Més que seguiment, potser no hi ha suficients estudis, no? Que potser en algunes línies, no? Que potser es tira cap a vegades mantenir perquè no saps exactament què passarà, no? I per evitar danys més greus, clar, intentes fer el que consideres que farà menys mal, no? I per això d'aquest principi, no? Que a vegades es té tant en compte, no sé. Hi havia una mà per allà? Sí. Ah, no, veig que us esteu animant més a participar. Molt bé, molt bé. Endavant. Parlaré en català una altra estona, perdoneu. No, crec que també he pensat en justícia, perquè vull pensar que trobaria un punt intermig, o sigui, que no sigui guarda i custòdia exclusiva cap a l'altre progenitor, sinó que sigui compartida o que sigui progressiva, de manera que el patiment del menor es pugui tractar i acompanyar, i utilitzaria altres eines del sistema, però a la vegada hauria de trobar justícia cap als dos progenitors i protegir també el dret del nen de donar-se un espai més relaxat amb tots dos progenitors, o sigui, el dret, no sé si es pot dir així, de tenir estabilitat amb tots dos, con independència de la relació que hi ha o que hi ha entre els dos pares, no? Perfecte. Aquí davant, la Natàlia vol contestar? Volia comentar que, tal com ha dit abans la Júlia, clar, cada cas
tenim més informació. És a dir, amb una frase, no? Amb un paràgraf, és impossible poder concretar. O sigui, en aquest cas, si aquest principi no, el de justícia no el vam valorar en el seu moment a l'hora de la deliberació, va ser precisament per l'afectació que hi havia amb el nen. No? És a dir, que ponderant... No era un moment, no, per fer-ho, que potser si s'hagués mantingut aquesta estabilitat, no, s'hagués permès aquest espai, no, per recuperar-se, llavors, o no estigués en aquest nivell, no, llavors potser sí que el valoraríem, no, cada cas, clar, és únic i, òbviament, amb aquest tros no es pot arribar a saber la magnitud, no, de la gravetat, no, i en aquest cas n'hi havia bastanta, no, per això no es va tenir en compte, però sí que és cert que potser en un altre cas, potser el de justícia o potser de l'autonomia, no, si es pogués valorar que sí que el nen sí que té autonomia suficient, doncs que seria, no? O sigui, nosaltres quan deliberem un cas, precisament obtenir la màxima informació del cas és important per després pues, arribar a unes conclusions o a unes altres com a comitè d'ètica, no? Que després, òbviament, no és vinculant i només és l'aportació, no? Gràcies, Natàlia. Vale, el següent cas. Què faig si sento que estic perdent l'objectivitat com a tècnic, perquè he intervingut la mateixa família diverses vegades. De fet, em podria quedar aquí i això ja seria un conflicte ètic per si sol, però el cas que vam tenir tenia un element afegit, que era que després d'haver intervingut aquella família 6 o 7 vegades, s'havia d'intervenir una 7a o 8a vegada amb el mateix pare amb una nova família. I llavors la tècnica sentia que estava perdent l'objectivitat. Perquè a més tenir vosaltres aquest principi de, que heu de tenir coneixement ex novo del cas, no? I per tant era com difícil fer veure que no sabia tot el que ja sabia d'aquell pare, no? I aquí tornem altra vegada amb el tema de la falta de contextualització, qui ens van fer arribar els 8 informes de 40 pàgines cada informe de cada una de les... Bueno, potser els 40 eren tots els 8 informes junts, potser sí. Perdó. En tot cas, aquí ens van fer arribar els 7-8 informes de cadascuna de les intervencions. Insisteixo que quan ens fan arribar els informes estan anonimitzats, eh? Vull dir, els membres del comitè desconeixem els noms de pares, fills i qualsevol informació identificativa que no sigui rellevant. I si ens feu arribar casos qualsevol de vosaltres, també podeu anonimitzar. Jo vull fer un comentari, que crec que... O sigui, jo crec que no era tant el conflicte o el dubte entre la percepció, no, de perdre l'objectivitat, sinó el qüestionament d'aquesta objectivitat o imparcialitat. És a dir, no és tant, perquè jo crec que com a tècnics, en el moment en el qual dius jo ho sento, tinc un problema amb aquest progenitor o el tinc creuat perquè ja he intervingut 2 o 3 vegades i no puc tornar a intervenir perquè si intervinc sí que sé que no seré imparcial, jo crec recordar que el conflicte venia més per què passa, no? Si a nivell judicial a mi se'm qüestiona, no? De dir, escolti, senyora, vostè l'ha vist, o senyor, vostè l'ha vist 5 o 6 vegades, no? Amb aquest pare i el té, que segurament ja el té quadrat, no? Estem segurs que vostè, no, pot mantenir aquesta imparcialitat, no, que es requereix, no, en l'àmbit judicial. Per tant, no era tant, o jo crec, no, que no és tant en aquest cas en concret, no? I fins i tot en l'equip, no? De dir no seré imparcial o no seré tal, sinó, ostres, és que se'm qüestionarà aquesta imparcialitat, no? És veritat, hi havia aquesta doble vessant, per una banda, el sentiment de la tècnica, de crec que estic començant a no ser objectiva, i per l'altra, la por de que judicialment se la pogués reprovar com a tècnica perquè jo no crec, tenia coneixement. Jo crec que tots els tècnics, no? O sigui, a la mesura en la qual, no, saps que no, jo crec que segur que no hi hauria conflicte amb els CAPs per poder no intervenir en aquesta família.
Bueno, però va generar debat això en el comitè, perquè també hi havia la cosa aquella de si a mi em adjudiquen aquest cas, jo tinc la responsabilitat d'intervenir en aquell cas. Perquè llavors, si no, em posem la línia, no? És a dir, llavors hi havia el tema de que podíem generar un pendent relliscós, de que tothom anés, diguem, no volent assumir aquells casos que per X raons poguessin. Com, o sigui, com es defineix objectivament la falta d'objectivitat d'un tècnic per dir això sí, això no. No? Algú més que vulgui... No? Bueno, aquí bàsicament hi havia, com deia, el tema de la responsabilitat de m'adjudicar en aquest cas, doncs tinc la responsabilitat d'intervenir en fer l'informe versus la imparcialitat de m'estic començant a no ser imparcial perquè tinc aquest pare ja creuat. Aquest és un dels que em vau fer arribar a vosaltres els últims dies. Què faig si dubto de que sigui realment necessari explorar un menor? És a dir, com pondero el dret dels menors a no ser revictimitzats per un cantó i el dret dels menors a ser escoltats per un altre cantó? Que això es pot donar en un cas concret, però és també, entenc, un dilema més general que teniu sovint, no? Quins valors, principis, penseu que tenen a veure amb no revictimitzar i amb el dret a ser escoltats dels menors? Júlia, jo de nou. A veure, jo crec que aquí podríem tornar una mica a la xerrada que ha fet abans l'Isaac, no? És a dir, en com entenem la infància en aquest moment i en tot el canvi, no? que ha anat sofrint la manera com l'entenem la infància. No? Llavors, jo d'una banda et posaria en primer lloc la perspectiva d'infància, no? És a dir, quin és el millor interès d'un infant, entenem com a primer i principal l'enfocament sobre el cas. La segona qüestió seria l'autonomia, no? És a dir, aquest principi del que parlàvem abans, no? És per què considerem que poder parlar amb un nen de la seva situació és victimitzant de per si? O sigui, això és una qüestió que probablement té a veure amb el substrat d'aquest anterior, no? De pensar que els nens són més receptors de coses i que no tenen drets personals subjectius de poder-se expressar i de poder opinar sobre les qüestions que els afecten. Però també entraria la no maleficència, perquè sí que en alguns casos hi ha nens molt explorats per molts professionals i finalment podem acabar fent mal, no? És a dir, que al final no podem posar la nostra decisió només en el que un nen o una nena ens pot venir a explicar, no? Jo crec que aquí al final hauries de ponderar tot això, no? Gràcies, Mercè. Alguna qüestió més? Bueno, de fet, hem... Ui! Perdó. Coincidim bastant. Aquí hi havia, per una banda, en relació al dret a no ser revictimitzat, el principi de mínima intervenció que està inclòs en el principi de justícia, la norma d'eficiència i en relació al dret a ser escoltat la perspectiva d'infància també. Per tant, hem coincidit bastant amb la Mercè. I ara aquest em sembla que sí que és l'últim, és un conflicte entre professionals aquí en sentit vertical. És a dir, què passa si faig un informe, la meva capa el revisa i em fa correccions, suggeriments amb els que jo no estic d'acord? Aquest el vau fer arribar, me'l vau fer arribar a vosaltres, eh? Vull dir, això serà que algú s'hi ha trobat. Així per acabar la jornada és un dilema potent. Sí. Sí. Em diuen que també podria donar-se una situació similar en sentit horitzontal, és a dir, que dos tècnics en un mateix cas i un li diu, escolta, on vas tu posant això? No? Sí, en casos compartits.
ningú s'atreveix a contestar-lo, veig. Endavant. Les que estem sentades aquí treballem de manera independent, aquest problema no el podem tenir mai, no? Ho dèiem. Però jo suposo que quan treballes en una organització hi ha una discrepància en el teu cap, probablement el cap té una visió molt més global i si et fa fer alguna modificació és perquè potser preveu conseqüències negatives per l'organització en si, no? De totes passades entenc que sempre té que haver-hi un diàleg i una justificació de tot, no? I en el cas, penso que si hi hagi discrepàncies horitzontals amb una organització que estigui jerarquitzada, doncs potser és demanar consell a la persona que està per sobre o fer com una espècie de caucus per arribar a posar més llum sobre el cas, no? Que en realitat no li veig cap problema aquí. Gràcies. Què opinen els teus treballadors? Algú més? No? Bueno, aquí bàsicament ho vaig expressar com un conflicte entre la meva ètica personal, no? El meu codi moral em diu he de posar això a l'informe, però tinc una ètica d'organització que em diu que els caps poden revisar informes i fer modificacions, per tant, i a més aquí pot haver-hi també un problema de que potser com d'expectatives, no? De que el que jo penso que esperen de mi resulta que potser no és realment el que esperen de mi. Llavors, per això ho situava com a conflicte entre l'ètica personal i l'ètica de l'organització. Sí? Llavors, ara sí, per acabar, volia acabar amb aquesta frase que em sembla que encaixava molt amb el vostre àmbit. És la frase de Potter Stewart, que és un advocat i jurista nord-americà que va treballar al Tribunal Suprem d'Estats Units, i ell va dir que l'ètica és saber la diferència entre allò que tens dret a fer i allò que és correcte fer. Moltes gràcies. Bueno, moltes gràcies, Júlia, i espero que la nova etapa et vagi molt bé i ens continuem veient aquests dies. Vale, gràcies. Jo volia aprofitar també per acomiadar-me, perquè com han suggerit els companys, deixo el comitè per motius professionals i personals. Llavors, pues, agrair la confiança d'haver-me volgut fitxar pel comitè. Jo he après moltíssim. Jo tenia experiència en àmbit clínic i en àmbit de serveis socials, però no en àmbit judicial, perquè realment no hi ha comitès. La vostra iniciativa ha sigut pionera en el vostre àmbit, per tant, felicitar-vos per això, animar-vos a continuar i donar-vos les gràcies perquè he après molt i espero haver aportat també tot el que he pogut. I llavors, gràcies i estem en contacte per qualsevol cosa que necessiteu.